¿Y qué vas a ver con la robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Més del 8% de la població de Gandia té mancances materials i socials severes. Villalonga comença les seues festes patronals. Avui se celebra el Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa, una jornada en la qual estava previst que les entitats humanitàries de la ciutat es donaren cita al Palau Ducal per a presentar allí les diverses accions socials que desenvolupen aquestes organitzacions en el municipi. Una jornada per a donar a conèixer algunes dades preocupants que justifiquen la necessitat d'aprofundir en polítiques socials, ja que en el cas de Gandia el risc de pobresa està situat en poc més del 24%, és a dir, gairebé de 9.000 persones. En realitat, no existeixen dades segregades per ciutats del problema de la pobresa, però segons registres de l'INE, es poden fer este tipus d'extrapolacions que fixen la manca material i social severa en un poc més del 8%, la qual cosa representa unes 6.500 persones. Donar ben compte de les intencions d'esta trobada el subdirector de Càritas Gandia, Enrique Orihuel, a més de Borja Ferri, president de Casa Forawi. Y ya era hora de que nos sentáramos de una forma informal todos juntos a comentar lo que hace cada cual, ayudarnos, echarnos una mano, y de ahí surgió esta idea de hacer algún tipo de acto. Ya que trabajamos, ¿no?, un poco como en la misma línea, al mismo fin, que tampoco podemos obviarnos unos a otros, existimos y tenemos que colaborar. Avui s'ha celebrat el Dia de la Policia Local de Gandia, un acte en el que el cos de seguretat municipal ha reconegut a diferents agents i entitats de la ciutat. Destaca el reconeixement que han realitzat a agents per actuacions en acte de servei, agents com David Rodríguez, qui va dur a terme la investigació per a desmantellar un punt de venda de drogues en el bar del Centre Social de Benipescar, Andrés Gassó i Raquel Manzano, que van intervindre en el rescat a la platja aquest estiu de 8 persones que tenien problemes per eixir de l'aigua, i Rubén Torán i Andrés Bertó, que van evitar un suïcidi d'una persona aquesta fira i festes. Igualment s'ha destacat a diferents entitats i col·lectius de la ciutat, Tallers Crespo, el Col·legi Enric Valor, el Departament d'Educació, el Departament de Protocol i més en concret a la seva funcionària Marisa Marc, Protecció Civil de Gandia i Càritas Interparroquial de Gandia. El comissari principal cap de la Policia Local de Gandia, José Martínez Espasa, destacava el que és ser un bon policia. És l'equilibri entre un bon professional i una bona persona, un bon company. És necessari ser coneixedor de les normes, saber ponderar les decisions i saber actuar al carrer amb la gran responsabilitat que comporta el nostre uniforme. Una policia local que ha augmentat també el nombre d'agents en els últims mesos fins a arribar als 162 efectius amb els quals compta en l'actualitat, efectius que treballen des de diferents fronts i unitats. Des d'històries de vida de gran sensibilitat que aborda la unitat GESAMI, CALOS i agent tutor, fins a les qüestions més senzilles però importants per als nostres veïns de convivència i civisme. El grup socialista a l'Ajuntament d'Oliva ha denunciat el que consideren un presumpte tracte de favor de l'alcaldessa en la neteja de solos privats, uns treballs que han sigut pagats amb diners públics. Els socialistes asseguren que operaris del consistori han netejat repetidament, per ordre directe de l'alcaldessa, un conjunt de propietats privades sense repercutir al cost als propietaris. Plantegen des del grup socialista que aquest presumpte tracte de favor no s'està aplicant a la resta de ciutadans que han rebut durant aquest any ordres de neteja de solars agrícoles i que han fet un esforç per a complir amb les seues obligacions. Des del govern local han contestat aquestes crítiques del Partit Socialista. L'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, assegura que aquests solars eren un veritable perill públic en estar en els voltants d'un centre educatiu i era necessari actuar sobre ells. De fet, hi havia un informe de la policia local ja des de l'anterior legislatura en el qual es demanava una actuació urgent.
Ahí no n'hi ha, no s'ha urbanitzat, con lo qual ahí no n'hi ha permisos de obra ni es pot fer cap obra. I se vaig a per davant. I després, per què es neteja la unitat d'actuació número 11? En l'any 2023, quan estava el PSOE governant, ja n'hi ha un informe de la policia on diu que per urgència que es neteja aquesta parcel·la perquè té un risc on hi ha més de 500 xiquets al costat d'una escola i és un nucli de viviendes enfront prou important. Quan governa el Partit Socialista no fan cas a aquest informe. Quan nosaltres arribem al govern, la policia local torna a fer un informe, perquè van haver molts incendis allí, torna a fer un informe aquest estiu dient que aquesta parcel·la s'ha de netejar de caràcter urgent. Avui s'han començat les festes d'octubre de Vilallonga amb l'acte tradicional dels cabuts, antigament dits cabeçudos, que han visitat tots els centres escolars del municipi anunciant l'inici de les festes patronals que s'allargaran fins al dilluns. Per a aquesta vesprada hi havia preparada l'ofrena de flors a la Mare de Déu de la Font, patrona del poble, i han acabat la nit amb la serenata a càrrec de la rondalla. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Arriba este cap de setmana una de les proves més complicades i també més multitudinàries de Gandia. Es tracta del triatló Aican en les seues tres distàncies i modalitats que arrencaran el dissabte per el matí. Més de 1.200 triatletes participen en alguna de les seues tres versions. La full, la prova composada per 3,8 quilòmetres de distància, 183 quilòmetres de bici i després d'això una marató a peu, és a dir, 42 quilòmetres. Després també està la versió half, que és la meitat de cadascun una de les distàncies, és a dir, 1,9 quilòmetres de natació, 82 de bici i 21 quilòmetres de córrer. I hi ha la versió short amb 1 quilòmetre i mig de nado, 41 quilòmetres de bicicleta i 7 quilòmetres de carrera a peu. Totes elles eixiran des del port de Gandia a partir de les 8 del matí fins a les 9 en eixides escalonades segons els temps i les diferents proves que vulguin disputar cadascun dels més de 1.200 triatletes que estaran al Moll dels Borxos este dissabte per a viure l'esport més intensament que mai a la ciutat de Gandia. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.